Una gran manifestació de més d'un miler de persones ha recorregut els carrers d'Olot a les 12 del migdia per reivindicar la igualtat entre homes i dones. És l'acte central d'un seguit d'activitats que la coordinadora de la vaga feminista ha organitzat a Olot. La valoració és positiva, estaven totes ben contentes veient la motivació de totes les dones, no?, i homes que han participat de la manifestació. Benvinguts a les notícies. La coordinadora ha animat a participar a tothom de totes les activitats previstes al llarg d'aquesta jornada, així com també a la manifestació d'aquesta tarda a Girona. Coneguem la resta de notícies destacades del dia. El jutjat d'instrucció d'Olot ha decretat l'ingrés a presó d'un home de 22 anys i veí d'Olot pels 4 robatoris comesos la nit de dilluns a dimarts. A l'home se li imputen fins a 15 robatoris en força comesos des del passat 18 de novembre a Olot, amb el mateix modus operandi, trencar l'aparador amb un embornal per accedir a l'establiment. El Carnaval d'Olot comença aquesta nit amb l'espectacle del Playback Reial, que es podrà veure a Olot Televisió diumenge a partir de les 8 del vespre. Dissabte tindrà lloc la gran rua de la 30a edició del Carnaval de la capital de la Garrotxa, amb la participació d'una vintena de colles, que també es podrà veure a Olot Televisió en directe a partir de 5:45 de la tarda. El Lleida Esportiu serà el rival de la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana a la Lliga. Els jugadors de Raúl Garrido s'enfrontaran a un dels equips candidats a pujar de categoria i que ha canviat recentment d'entrenador. Els olotins afrontaran el maig sense baixes. Aquest migdia, Olot ha viscut segurament la manifestació feminista més multitudinària que recorda. Més d'un miler de persones han seguit el recorregut que ha arrencat des de la plaça Major. La mobilització és permanent durant tota la jornada amb la convocatòria de vaga general feminista. Igualtat social, laboral i domèstica. El missatge del 8 de març es repeteix, senyal que no s'ha assolit encara l'equilibri entre homes i dones. Així, la Garrotxa ha tornat a viure una manifestació per reclamar la igualtat de drets, acompanyada d'una jornada de vaga feminista, afectant a tots els àmbits del dia a dia. La vaga d'avui és una vaga general, llavors és laboral, de consum, també estudiantil, però a més va més enllà i també treballem el tema de les cures, no? Es demana una aturada en tot el que són cures. A través de la coordinadora garrotxina de la vaga del 8 de març, la marxa principal a la comarca s'ha concentrat a la plaça Major d'Olot abans de les 12 del migdia i ha començat a recórrer els carrers de la ciutat. Des de l'organització es considera com una de les manifestacions més multitudinàries que s'han viscut mai a la comarca, superant el miler d'assistents. És el que ens sembla a dia d'avui, però encara no tenim les xifres, però estem molt contentes del resultat ara per ara. Davant l'Ajuntament d'Olot s'ha llegit un manifest per reclamar la igualtat de drets a tots els camps i s'ha recordat a la víctima de violència masclista assassinada a Sant Joan les Fonts el passat mes d'octubre. Després, la manifestació ha seguit recorrent les vies principals de la ciutat, al voltant de la plaça Clarà, per acabar a la plaça Can d'en Mas, on s'hi duen a terme xerrades i taules rodones relacionades amb el feminisme. La jornada també viurà un dinar popular i després s'ha organitzat un desplaçament des del pàrquing del consum a les 5 de la tarda per assistir a la manifestació que té lloc a les 6 a Girona. Bé, a aquesta hora al plató de les notícies ens acompanya Fina Sorina, que és la coordinadora de l'Institut Català de les Dones a Girona. Benvinguda. Bones. Bé, des de l'Institut s'està treballant ja des de fa anys en la preparació del que és el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere, un pla estratègic que ha d'anar des d'aquest any fins al 2022. El que vol és seguir treballant, millorant en la igualtat efectiva entre homes i dones. De quina forma? Quins són els aspectes, a grans trets, més importants que preveu aquest pla i que es vol dur a terme des del Govern de la Generalitat? En principi, el que cal destacar és que aquest ha estat un pla elaborat amb molt consens i amb molta participació. Han estat 400 les entitats del Consell Nacional de Dones de Catalunya que han fet aportacions i han hagut també les aportacions de moltes persones expertes, institucions, entitats. Ha estat un procés laboriós i ha estat un procés que s'ha allargat, però que pagava la pena fer-ho d'aquesta manera per poder sumar i per poder incorporar tot tipus de sensibilitats i perspectives en el que ha de ser un pla de polítiques de govern quadrianual 2019-2022, com has comentat. En principi, aquest pla el que preveu són diferents eixos
Un dels, dels que cal destacar, perquè ja s'ha aprovat el mes de febrer, és tot aquell que té a veure amb l'erradicació de les violències masclistes. Ha estat un pla ja específic, elaborat i aprovat per al govern i amb vinculació pressupostària. 32 milions d'euros, i val la pena destacar-ho, són els que el govern de la Generalitat aquest 2019 destinarà a l'erradicació de les violències masclistes, que les tenim cada dia i a cada un dels racons del nostre país. Més enllà d'aquest eix que té a veure amb violències masclistes, el Pla de Polítiques d'Igualtat treballa amb qüestions d'educació, amb valors, treball, equitat i corresponsabilitat amb totes les qüestions que tenen a veure amb la cura, la presència de les dones en tots els àmbits polítics, socials, econòmics, garantir la perspectiva de gènere i la transversalitat amb totes les polítiques públiques del govern, comunicació no sexista, és a dir, una mica tots els àmbits en el que les dones acaben sent protagonistes. I ara que el plec, el cúmul de la feina ha estat feta, com vostè bé diu, amb diferents actors doncs, importants implicats en la causa, a partir d'ara, quina és la previsió per la seva aprovació, perquè pugui ser d'aplicació, i a partir de quan, segons aquesta previsió, doncs es podrien començar a veure canvis en aquestes polítiques? En principi, el pla està consensuat, està acordat i està tancat. Està en aquests moments a govern. En una de les properes sessions, i així ho va fer públic el president de la Generalitat, es preveu que sigui ja la data d'aprovació. A partir d'aquí, absolutament tots els departaments, l'Institut Català de les Dones al capdavant, ens posarem a treballar de forma intensa i continuada per avançar amb tot allò que té a veure amb assolir la igualtat efectiva de dones i homes. És un repte del govern i és un repte de país i és un repte on ens sentim cridats i cridades moltes persones, no? Avui que és 8 de març, estem veient que hi ha moltes persones, moltes dones, però també força homes, que surten al carrer i que fan valer aquest missatge de som aquí, ni un pas enrere, hem de continuar avançant, no desdirem. Per tant, d'alguna manera, el govern es posiciona, deixa molt clar quines són les prioritats. La prioritat d'aquest govern és la igualtat efectiva d'unes i altres. Molt bé. D'altra banda, el govern espanyol doncs, també ha anunciat l'avançament de tota una sèrie de polítiques d'igualtat entre elles i potser la que era l'estrella de l'últim paquet, no?, que es presentava, doncs, que han anunciat que encara es retardarà fins a l'1 d'abril, és aquesta ampliació del permís de paternitat que gradualment s'anirà equiparant mica en mica segons la previsió amb el que és doncs, el permís de maternitat doncs, de la mare en aquest cas. Li sembla que aquesta és una política també des de l'Estat que va avançant amb aquesta igualtat efectiva entre homes i dones perquè d'entrada doncs, aquesta equiparació pot allunyar el que és la discriminació de la dona que tingui un fill ja a nivell laboral, a nivell domèstic fins i tot? De forma tradicional, i és una qüestió que té a veure amb la nostra cultura i amb el nostre imaginari, hem associat tot allò que té a veure amb la cura dels fills i les filles amb les mares. Les mares el que fan és portar un embaràs i acabar donant a llum un fill o una filla. Però la qüestió que posem sobre la taula és que la cura i la corresponsabilització de les tasques que tenen a veure amb cures d'infants o de gent gran o de les persones que tenen algun tipus de necessitat ha de ser de forma igualitària amb unes i altres. Aquesta mesura que és competència del govern de l'Estat i que té a veure amb equiparar els permisos dels homes i les dones quan exerceixen maternitat o paternitat és un avenç, però és un avenç que no podíem esperar gaire més a que fos una realitat. Encara en el 2019 ens trobem que
moltes dones tenen dificultats per accedir a determinats llocs de treball, assistir a entrevistes, a que se les truqui pel sol fet de ser dones. En alguns llocs els currículums ja comencen a no demanar si la persona que està escrivint i està relatant quines són les seves aptituds, quin és el seu bagatge, són homes o dones, perquè encara ara moltes empreses i moltes persones que seleccionen personal acaben discriminant a les dones pensant que en algun moment de la seva vida seran mares i tindran una absència de la seva feina de com a mínim 16 setmanes. Equiparant el permís, equilibrem la balança. Llavors ja no té cap mena de sentit el prejudici de deixem pel final les dones, per molt aptes que puguin ser i per molts currículums brillants que presentin, perquè en algun moment ens deixaran durant un període de la seva etapa. Doncs Fina Sorina, coordinadora de l'Institut Català de les Dones a Girona, moltes gràcies. Li agraïm ben sincerament que hagi estat al plató de les notícies un dia com avui, el Dia Internacional de les Dones, i esperem veure doncs, l'aplicació d'aquest Pla Estratègic d'Igualtat doncs, ben aviat. Gràcies. I hem de dir que també el jutjat d'instrucció d'Olot ha decretat l'ingrés a presó d'un home de 22 anys i veí d'Olot pels 4 robatoris comesos la nit de dilluns a dimarts d'aquesta mateixa setmana. A l'home se li imputen fins a 11 robatoris més en força comesos entre el 18 de novembre i el 25 de desembre a Olot, amb el mateix modus operandi, trencar l'aparador amb un embornal per accedir a l'establiment. Els Mossos ja llavors van establir dispositius a la zona per tal d'esbrinar l'autoria dels robatoris. Gràcies a les diferents gestions d'investigació, es va esbrinar que l'autor seria un home amb antecedents per fets similars. Totes les sospites apuntaven a un lladre que l'havien detingut un mes abans per cometre 17 robatoris amb força en establiments a les poblacions de Girona, Salt i Banyoles. El passat 5 de març, els investigadors el van localitzar i detenir al carrer Pardal de la localitat d'Olot. Va passar el dia 7 de març a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia d'Olot, el qual en va decretar la seva llibertat. Però el mateix dia els agents van esbrinar que aquest lladre també era l'autor dels 4 robatoris més comesos la primera setmana de març. La investigació no es dona per finalitzada i no es descarten més detencions. Precisament arran d'aquests robatoris i d'altres, com els de telefonia mòbil perpetrats els darrers mesos a Olot, el PSC ha instat a l'equip de govern a la convocatòria d'una junta local de seguretat. El portaveu del grup, Josep Guix, recorda que només s'han convocat dues juntes locals de seguretat en 3 anys i no entén per què hi ha d'haver una patrulla de policia, ja sigui de policia municipal o de Mossos d'Esquadra, les 24 hores del dia davant els jutjats d'Olot. El grup municipal del PSC a l'Ajuntament d'Olot va informar aquest dijous la necessitat que l'equip de govern convoqui d'urgència una junta local de seguretat arran de l'allau de robatoris en comerços i cases de la ciutat, a més de la crema d'una sèrie de contenidors dels quals el PSC encara espera una resposta per part de l'equip de govern. Som conscients de que hem tingut robatoris en comerços de la ciutat, però també en cases particulars, també hem tingut robatoris de cotxes, per tant portem una dinàmica en els darrers dies d'inseguretat important i en aquest sentit per això reclamàvem aquesta junta que es convoqui amb urgència aquesta junta local de seguretat. Guix va recordar que en els últims 3 anys només s'han convocat 2 juntes locals de seguretat a la ciutat, la primera amb el conseller Jordi Gené arran dels múltiples atropellaments i una altra amb el conseller Buch arran de les estafes a internet. El portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Olot no entén per què hi ha d'haver una patrulla de la policia municipal i els Mossos d'Esquadra al davant dels jutjats a les 24 hores del dia. Jo entenc que sí que aquesta patrulla de Mossos no caldria que estigués totes les hores allà davant dels jutjats, perquè a més els jutjats estan molt a prop de la policia municipal, per tant es pot fer una tasca de vigilància conjunta, però aquesta patrulla ens convindria que també voltés per la ciutat. D'altra banda, proposa també algunes solucions. Cal doncs, posar més esforços per millorar el que és la plantilla de la policia o fer pressió política doncs, perquè Olot tingui més Mossos d'Esquadra, etcètera, etcètera, doncs això és el que hem de fer en un futur, però de moment jo penso que l'important en aquests moments és convocar aquesta junta de seguretat. Josep Guix agraeix la feina feta tant per la policia municipal com pels Mossos d'Esquadra després de detenir els autors d'alguns d'aquests robatoris.
El PSC d'Olot també ha comunicat, com els vam dir ahir, el seu desacord amb el mural de la manada de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, que es troba a la façana de l'Ajuntament d'Olot, criticant que, segons diuen, posa en risc la convivència a la ciutat i barreja la polèmica política amb un dels fets més brutals de l'ésser humà, com diuen, és la violació. De totes maneres, el grup municipal també condemna l'atac que ha patit l'obra artística que ha quedat malmesa per un ciutadà. L'Ajuntament en si ha de ser un espai que ha respectat totes les idees de tots els olotins i les olotines, i en aquest sentit un mural d'aquest tipus en el qual representa una part de la societat d'Olot penso que no hauria d'estar en les parets de l'Ajuntament d'Olot. Es podria posar en altres espais de la ciutat, però no en un edifici municipal. El PSC, nosaltres mai hem estat d'acord en trencar coses a la ciutat, de cap tipus, i tampoc una expressió artística que hi ha la paret de l'Ajuntament. Per tant, en aquest sentit, ens sembla que, malgrat que han arribat algunes acusacions generalitzades en les quals a nosaltres ens inclouen, ens desmarquem absolutament d'aquest acte i, per tant, el condemnem també com qualsevol altre vandàlic que es produeixi a la ciutat d'Olot. I ahir la Vall Plural, a Cor Municipal, va presentar la seva candidatura per les eleccions municipals del maig a Puigpardines. Ho va fer un dels pobles que integren la Vall d'en Bas. La llista vol seguir posant el focus en la paraula plural del seu nom i ha conformat la candidatura amb l'objectiu de seguir un principi de transversalitat. La Vall Plural, Acord Municipal, candidatura que governa en l'actualitat a l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, ha presentat la llista per a les properes eleccions municipals, mantenint les persones que hi eren fins ara amb diferents posicions i afegint-ne de noves. La meitat més un de la candidatura la formen dones. La Vall Plural no només ha volgut presentar una llista equilibrada pel que fa a gènere, sinó en d'altres aspectes. Defensen una política transversal que han volgut demostrar també a la candidatura. Som un grup de gent de tots els pobles, de moltes edats, amb un equilibri molt gran entre homes i dones, amb un equilibri també molt gran entre gent que ve de pagès, gent que té estudis universitaris, gent que treballa d'una cosa, gent que treballa d'una altra, i això ens dona una transversalitat i ens dona unes possibilitats d'una visió molt ampla. Podem demostrar que hi ha una altra manera de fer política i que es pot fer política estant molt a prop de la gent i escoltant-la molt. I és el que hem fet, i d'això n'estem molt contents i molt orgullosos. La Vall Plural també creu en la regeneració dels càrrecs electes. El compromís que s'ha marcat l'actual alcalde i candidat és per a un màxim de 8 anys. És un gran honor ser l'alcalde d'un municipi, i però demana molta intensitat, i crec que en 8 anys és un bon número. Properament, la Vall Plural presentarà un programa electoral amb accent en polítiques del dia a dia, de sostenibilitat i educació. El crim de Susqueda i els treballs periodístics que se n'han derivat van ser els protagonistes de l'entrega dels desens premis Carles Rahola de periodisme que es van fer ahir a la nit. Una nit que també va servir per defensar el periodisme com a professió, per explicar els fets i no pas per prendre-hi partit. Entre els premiats s'hi van trobar dos garrotxins. El fotoperiodista Martí Albesa va rebre el premi al projecte de comunicació periodística juntament amb Sara Montesinos, l'altra ànima de la Talaia, pel projecte titulat 18+1, una sèrie documental sobre què passa amb els joves immigrants quan compleixen la majoria d'edat. La periodista santapeuenca Tura Soler va ser, per la seva banda, la premiada de premsa escrita per als seus reculls d'articles sobre el doble crim de Susqueda i el seguiment al llarg del temps que n'ha fet la periodista de Santa Pau. Però potser sí que me'l mereixo, doncs, per les dificultats i pel treball que hi he fet, que els molts viatges en un lloc que realment és complex, un escenari que podríem dir d'alguna manera inhòspit, del que en alguna vegada hi ha sortit deixant-hi la roda del cotxe literalment, que els seus diners em va costar, i difícil, i fins i tot amb alguna amenaça i tot. Vull dir. Com cada divendres, ens desplacem fins a Fluvià Òptics per parlar sobre la salut dels nostres ulls, avui sobre com tractar el glaucoma. Allà es troba el nostre company Gerard Puigdemont amb Sara Palomer. Doncs una setmana més ens trobem a Fluvià Òptics i avui la Sara ens explicarà com d'important és venir-se a controlar la pressió dels ulls. Tinc entès que no fa mal i ara ens explicaràs quines són les persones que poden o que tenen més risc de patir-ne.
Sí, Gerard, com bé has dit, és veritat, hi ha gent que té pressió alta de l'ull i no nota res, no fa mal. Llavors hi ha una sèrie de persones que s'han de controlar una mica més, que són els hipermètrops, perquè la seva mida l'ull és petitó. I llavors el que fa és que l'iris, que és el de color, s'acosta a la zona on l'ull drena el líquid que té dintre. Llavors, amb aquesta màquina, que és un OCT, que n'hi ha unes 8 en tot Girona, el que podem fer és una foto com aquesta. Llavors fa una foto que és com una ressonància magnètica. El que fa és, veiem la forma que té l'iris i si s'acosta o no aquesta estructura que és el desaigüe de l'ull. Si llavors queda molt tancat, llavors podem fer coses. Però és important controlar-ho, veure-ho, que, no, que la pressió no es pugi, perquè pot fer mal estructures molt més importants que hi ha dintre l'ull i que són les que ens hi fan veure. Doncs moltes gràcies, Sara, i ja ho veieu que és molt i molt important tenir-se ben controlada la pressió dels ulls. És moment de fer una pausa i a la tornada les notícies entrarem de ple en l'àmbit cultural, que espera un cap de setmana intens amb la celebració del Carnaval d'Olot. La rua d'aquest any, que podran veure en directe per Olot Televisió, comptarà amb la participació d'una vintena de colles i s'espera que els actes annexos siguin multitudinaris, com el playback reial o el concert popular amb l'orquestra Diversiones. I en esports parlarem de la Unió Esportiva Olot i del partit que l'enfrontarà al Lleida aquest cap de setmana. I també avui ens fixarem en les dones que presideixen clubs esportius a la Garrotxa, la visió de la dona en l'esport. D'aquí uns minuts. Portem dies anunciant-ho. Aquest cap de setmana comença el gruix de la programació del Carnaval d'Olot. Comença aquest vespre amb el ja habitual i esperat espectacle inaugural de playback reial. S'ofereix al Teatre Principal a partir de les 9 del vespre. Els espectadors d'Olot Televisió el podran veure diumenge a les 8 de la tarda. Ahir al vespre, els reis i reines de les diferents edicions del Carnaval d'Olot feien els últims assajos per oferir al públic un espectacle ben divertit amb les localitats del Teatre Principal pràcticament exaurides. El show comptava amb un guió mínim. S'ha procurat que les cançons que sobre les quals interpretaran siguin prou conegudes pels espectadors, però cada rei i reina escull la seva i al final pot passar de tot, i és que per Carnaval tot s'hi val. És un playback, fem una mica de merder, fem l'actuació que cada un ens sembla, llavors també ajudem a les altres actuacions i és anar passant-ho bé, vaja. Sí. És passar-ho bé i ja està. Fem de coro, fem la nostra actuació i mira, ho fem el millor possible. Hasta jo mateix no sé què us trobeu, però sí que sí hi ha una cosa que és putita. Us ho passarem de puta mare. I crec que cada any ho estan demostrant, i ens surt per les coses com surten, senzillament per la naturalesa que tenim i que anem a lo que anem a passar-nos-ho bé, que és el més important, i que la gent s'ho passi bé. Això poder és la nostra missió. Darrere la gresca i la disbauxa pròpies d'un espectacle de carnaval, hi ha també l'esforç de persones que treballen per aconseguir que l'espectacle funcioni. No han estat reis i reines i, per tant, no poden sortir a l'escenari, però ajuden en tot el que poden rere bambolines. No tothom disposa de temps, no tothom disposa de dedicar unes hores, és clar, són unes hores, són assajos, hi ha molta feina darrere d'això, molta gent que treballa també darrere d'això, però bé, intentem que això sigui un acte més, va tinguent èxit. El recaptat per l'espectacle reial es destina a les properes disfresses i atrezzos que requeriran nous carnavals per tal que la festa no pari. Els espectadors d'Olot Televisió podran veure l'espectacle diumenge a les 8 del vespre, així com en una altra reemissió que s'oferirà dimarts. I d'altra banda, també tot és a punt per l'acte central del Carnaval d'Olot, la gran rua de dissabte a la tarda. Una vintena de colles, la majoria d'elles de la Garrotxa, mostraran les seves carrosses i disfresses en la festa d'hivern de la capital de la Garrotxa, que enguany compleix 30 anys portant la rauxa als carrers. Es podrà seguir en directe a partir de 6:15 de la tarda per Olot Televisió.
Més de 2.000 persones repartides en una vintena de colles sortiran dissabte a les 5 de la tarda de l'antiga estació d'Olot per desfilar la gran rua del Carnaval de la capital garrotxina. Aquest 2019 el Carnestoltes olotí està d'aniversari. Fa 30 anys que el Centre d'Iniciatives Turístiques va impulsar-lo tal i com el coneixem avui en dia. Com és tradició, obrirà la rua la penya que va néixer amb el primer carnaval d'Olot, els Titots, que portaran el rei i la reina. Són Yasmina Cívico i Francesc Muñoz, de la colla Les Tremendes de la Casa Cultural d'Andalusia de la Garrotxa, que enguany compleixen 25 anys. Home, ganes moltíssimes, no? És la nostra rua, la nostra ciutat, i som els reis del carnaval d'Olot, o sigui que tenim moltíssimes ganes de que arribi el dia 9. I és la culminació de tots aquests dies que hem estat assajant, fent els barrets, fent tota la disfressa, esclar, és presentar-ho a la nostra ciutat i disfrutar-ho amb la gent d'Olot i fer-los passar bé. La rua del Carnaval d'Olot es podrà seguir en directe a partir de 5:45 de la tarda per Olot Televisió. Després de la desfilada es farà el sopar de colles. El CID destina 1 euro per cada tiquet venut a donar suport a una entitat de la comarca. Enguany serà TEA Garrotxa, formada per famílies d'infants amb trastorns de l'espectre autista. Per primera vegada també s'ha previst una gran festa de carnaval. El sopar, en vez de fer-lo en el pavelló, s'ha habilitat una carpa al costat per tema de capacitat i infraestructures i demés, però el ball es farà en el pavelló, com sempre, el ball de Diversiones. Després de Diversiones hi haurà una disco mòbil i nosaltres fem, tal com he dit, el sopar a la carpa i després del sopar també hi haurà una mica de disco fins a 1 de la nit, com cada any, això, on s'entregaran els premis i tot. El punt i final a aquest intens cap de setmana serà diumenge a la Sala El Turín, amb el segon concurs de poesia eròtica, que funcionarà amb taquilla inversa. Què tal el diumenge? Molt bé. Em vaig aixecar, vaig revisar els meus missatges, vaig sentir les notícies, vaig assaltar la nevera i vaig veure el meu programa preferit. I tu, què tal? Bé. Força bé. Nou SUV Foreco Sport. Ara totalment equipat per només 125 euros al mes. La vida és a fora. I tu? Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. El Lleida Esportiu serà el rival de la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana a la Lliga. Els jugadors de Raúl Garrido s'enfrontaran a un dels equips candidats a pujar de categoria i que ha canviat recentment d'entrenador. Els olotins, per cert, afrontaran el maig sense baixes. La Unió Esportiva Olot disputarà aquest cap de setmana una visita complicada davant el Lleida del Camp d'Esports a la 28a jornada de Lliga. A la primera volta els olotins van perdre per 1-0 contra un dels candidats almenys jugar el play-off d'ascens a la segona divisió. Després d'un mal inici de 2019, els lleidatans van fer canvi d'entrenador a la banqueta. Gerard Obadalejo va deixar el lloc a Juan Carlos Soliva, que sembla que ha repès la bona dinàmica en les últimes jornades. Nou tècnic i algunes diferències a les que hauran d'estar atents els jugadors de Raúl Garrido. Sí, hi ha hagut canvis al sistema de joc, ha utilitzat diferents sistemes de joc, hi ha hagut jugadors que no participaven tant, ara sí que participen, el que comporta una miqueta que quan canvies d'entrenador... Els olotins encara en el repte de sumar d'en 3-3 fora de casa, cosa que està costant des de fa unes jornades, a més de recuperar-se de la sequera de gols, només una en els últims 4 partits. Crec que nosaltres portem 14 punts fora de casa, que crec que estem, pues, no sé si serà la meitat de la taula d'equips fora de casa. Sí que és veritat que hem tingut una fase de 3 partits seguits que hem perdut, Cornellà, Llevant-Bé, Mestalla, i això sembla que ha fet una miqueta pitjors els números, però segueixen sent bons i jo crec que fora de casa estem fent lloguer. Raúl Garrido disposarà de la plantilla al complet per aquest diumenge sense baixes per afrontar un partit que jugarà a partir de 6:45 de la tarda. Per cert, que la Unió Esportiva Olot acaba de renovar Roger Bernils. El futbolista de Ceba allargarà una temporada més la seva vinculació amb el club, amb qui ja porta una 50ena de partits disputats. El migcampista defensiu va arribar al club garrotxí l'any del retorn a la segona B i s'ha convertit en un dels futbolistes imprescindibles de Raúl Garrido. En total porta 7 gols amb el club i un d'ells serà recordat en la memòria col·lectiva dels aficionats. És aquest que veuen. Bernils va ser l'autor del gol de la permanència a la segona B en la darrera jornada del curs 2017-2018 contra l'Elx.
al mateix estadi municipal. Aquesta temporada, l'osonenc ja ha disputat 20 partits amb l'Olot. A la Garrotxa, les juntes dels clubs esportius compten cada cop més amb equips paritaris. De totes maneres, les presidentes es compten amb els dits de la mà. Segons elles, la situació ha millorat molt en els darrers anys, però falta un impuls de tota la societat perquè les dones agafin el relleu al capdavant de les entitats esportives. La Garrotxa és una comarca amb nombroses entitats esportives, però les seves juntes acostumen a tenir molts homes i poques dones, i en el cas de la presidència se'n troben comptades. Gemma Soy, presidenta del Club Natació Olot, i Gemma Prat, del Club Bàsquet Olot, són gairebé les úniques que hi han a tota la comarca. Tot i això, consideren que les entitats garrotxines han avançat més que en altres zones sobre donar responsabilitats a les dones, però creuen que queda camp per córrer. Respecte a les altres entitats, jo a les reunions que vaig, habitualment, veig molt més homes que no dones. Per tant, això és un signe clar i contundent de que a la dona li falta una presència més mediàtica i més de tot a fi efecte d'arribar a aquests alts càrrecs. Pel que fa a les juntes esportives, els dos clubs compten amb directives gairebé paritàries, gràcies als mèrits assolits per les mateixes dones. Tot i això, consideren que s'hauria de posar facilitats perquè accedissin als nuclis de decisió dels clubs. Nosaltres sempre ens hem basat en un principi que ens sembla molt important, que és el moment que necessitem gent i anem a buscar gent pels diversos àmbits dintre de l'esport, el que ens sembla que hem de valorar és la capacitat de cada persona i la idoneïtat d'aquella persona pel lloc que busques, més enllà d'on vingui la persona, de la seva procedència i del seu gènere. A nivell de junta, cada vegada hi ha més participació per part de les dones. Tot i així, jo crec que les dones hem de fer un pas endavant i, a part, també se'ns ha de facilitar moltes vegades molt més les coses. Un altre camp on es nota la falta de dones és en els tècnics. Els alts càrrecs de les seccions acostumen a ser masculins i des dels clubs es reclama treball a les federacions per tal que les dones puguin accedir a aquestes titulacions. És veritat que, per exemple, en l'àmbit de, anant més enllà, en l'àmbit dels tècnics, de les diverses seccions esportives, que en el Club Natació Olot en tenim 6, quan és el moment de buscar un director tècnic de la secció, ens arriben encara molts currículums de persones masculines i, per tant, jo entenc que aquí hi ha molta feina a fer i important de les diferents federacions esportives en el sentit de que han de treure molts cursos, han de fer una formació molt important per tal que la dona pugui accedir a aquestes titulacions. Tant el Club Bàsquet Olot com el Club de Natació Olot són dues entitats que en la seva vessant esportiva compten amb una presència important de noies, on avui dia ja no hi ha problemes per tenir un esport femení destacat. Només falta que tinguin les mateixes facilitats que els homes perquè les millors puguin ser considerades esportistes d'elit. Aquest cap de setmana, ja ho hem dit, és Carnaval a Olot, a pobles també com Maià de Montcal o Castellfollit de la Roca, però de fet ja ha començat la Quaresma. La 29a edició de la Fira de Quaresma de Tortellà tindrà lloc aquest diumenge amb una programació plena d'activitats. Unes 100 parades s'instal·laran per oferir productes de la terra a tots els assistents. Aquest diumenge torna la 29a edició de la Fira de la Quaresma de Tortellà amb una programació plena d'activitats per a petits i grans. Seran unes 100 parades les que s'instal·laran al poble i es duran a terme diverses activitats d'entitats locals. Hi ha activitats de cara a la mainada, hi ha també els poligaris, que ja també és una tradició al poble, no? Són els arquers que fan una demostració del tir en arc allà al parc de Can Santaló. Els cotxes d'època, que ja és la tercera edició que venen. És molt maco de veure, són cotxes antics, clàssics, que després fan un vol per tot el que és el recinte firal, el poble. La jornada s'iniciarà amb l'esmorzar del traginer a 8:45 del matí, seguit d'una missa a l'església de Santa Maria a 9:00. A 10:00 del matí tindrà lloc una competició de tir amb arc i una exposició de cotxes de l'època i els més petits podran gaudir d'inflables per jugar. A 11:00 es presentaran les exposicions de patchwork i puntillisme i a 1:00 hi haurà el recorregut dels cotxes antics. Per últim, a 4:45 de la tarda, tindrà lloc el ball de sardanes. Compte que per un poble com a Tortellà, són 800 habitants, disposar d'unes 100 parades, són moltes parades de firaires, no? Uh-huh. O sigui, també participa molta gent de Tortellà, que també munta la seva parada, des de l'AMPA fins a associacions com la Petxada, o sigui, tota aquesta gent doncs, aprofitant aquest dia per posar també la seva parada i per ensenyar una mica tot el que es fa durant l'any. Aquesta és una fira amb molta participació, tant de persones de la comarca com de fora, i enguany s'espera que el nombre de visitants segueixi augmentant.
El programa de la fira es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament, www.tortellà.cat. Arribem al tram final de l'informatiu. Fem, com sempre, un cop d'ull a la previsió del temps. Ens esperen uns dies de tranquil·litat i, novament, al llarg del cap de setmana aniran pujant les temperatures. Tardes de plena primavera, malgrat que els matins seguiran ben frescos. Pocs núvols, en general. En uns moments, el nostre company Lluís Mi Pérez amplia la informació meteorològica. Repassem, novament, els actes més destacats d'avui. Una gran manifestació amb més d'un miler de persones ha recorregut els carrers d'Olot a les 12 del migdia per reivindicar la igualtat entre homes i dones. És l'acte central d'un seguit d'activitats que la coordinadora de la vaga feminista ha organitzat a Olot. La coordinadora ha animat a participar a tothom de les activitats, així com a la manifestació d'aquesta tarda a Girona. El jutjat d'instrucció d'Olot ha decretat l'ingrés a presó d'un home de 22 anys i veí d'Olot pels 4 robatoris comesos la nit de dilluns a dimarts. A l'home se li imputen fins a 15 robatoris en força comesos des del passat 18 de novembre a Olot, amb el mateix modus operandi, trencar l'aparador amb un embornal per accedir a l'establiment. El Carnaval d'Olot comença aquesta nit amb l'espectacle del Playback Reial, que es podrà veure a Olot Televisió diumenge a partir de les 8 del vespre. Dissabte tindrà lloc la gran rua de la 30a edició del Carnaval de la capital de la Garrotxa, amb la participació d'una vintena de colles, que també es podrà veure a Olot Televisió en directe a partir de 5:45 de la tarda. El Lleida Esportiu serà el rival de la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana a la Lliga. Els jugadors de Raúl Garrido s'enfrontaran a un dels equips candidats a pujar de categoria i que ha canviat recentment d'entrenador. Els olotins afrontaran el maig sense baixes. Fins aquí l'edició de les notícies d'aquest 8M. Avui a les 10 de la nit no hi haurà edició de les notícies i al seu lloc veuran la representació teatral La Corda, que convida a reflexionar sobre situacions de masclisme. Aquest cap de setmana, Olot Televisió, ja ho saben, demà a 5:45 de la tarda, gran rua del Carnaval en directe. I diumenge, a partir de les 8 del vespre, espectacle reial, novament per als espectadors d'Olot Televisió. Ja saben que si volen estar al corrent de les notícies d'última hora, poden fer-ho al portal Garrotxa Digital .cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon divendres. Les últimes hores hem tingut una bona clatellada de les temperatures. Aquest matí hem tornat a despertar sota zero a moltes zones de la comarca i, per tant, han tornat les gebrades. A més, amb un aire més transparent. De fet, ahir a la tarda també teníem algun ruixadet en algunes zones de la comarca i aquest cel una mica tapat que teníem ahir a la tarda es pot copsar perfectament en aquesta fotografia una mica més trista, més apagada en quant a llum, en el cas d'Olot, fotografia que ens envia la Mercè Reixac. Avui el temps ha de ser molt més radiant, tot i que aquesta tarda, al llarg de les immediates hores, tornaran a créixer algunes nuvolades, de forma molt local. Deixaran alguna gotellada, algun ruixadet, algun petit ram, sobretot a l'extrem sud de la comarca, però en general, al llarg de les properes hores de divendres, no tornarà a ploure a gran part de la Garrotxa, amb aquests núvols variables i unes temperatures agradables aquesta tarda. En vista dissabte, una jornada força més tranquil·la en el sentit que hi haurà moltes més clarianes. No esperem que hi hagi els ruixadets de tarda d'avui i una situació que serà més aviat suau a la tarda. Però atenció perquè tornarem a despertar amb gelades. Les temperatures de dissabte molt contrastades entre el dia i la nit. Al voltant del 0, 1, 2 graus sota 0. Al matí, sobretot cap a la banda d'Olot, a la vall de Bianya, també cap a la vall d'en Bas, una temperatura al voltant dels 3 graus de mínima a les zones més baixes del Fluvià, però en canvi la tarda molt suau, una mica més que la d'avui. Temperatura al voltant dels 17, 18, 19 graus a moltes viles, uns 19 graus tindrem a Sant Joan les Fonts, 18 a Olot, 17 a la vall de Bianya, al voltant dels 17, 18 graus també cap a les Planes d'Hostoles o a Santa Pau. De cara a diumenge, una situació força semblant a dissabte, no esperem que hi plogui, tot i que a la tarda començaran a aparèixer alguns núvols més. Núvols prims, a la seva majoria, deixaran un capvespre de diumenge molt maco, molt fotogènic. I atenció perquè diumenge pujaran encara més les temperatures, un ambient que una altra vegada es farà de molt avançada primavera. Per tant, un temps tranquil que serà patrimoni
de la resta de la demarcació. De cara a dissabte, també diumenge, a les comarques de Girona, no esperem que hi plogui. Algun núvol una mica més gruixut al matí cap a la Costa Brava i de cara a diumenge hi ha alguns núvols que entraran per la zona del Pirineu i temperatures que al cap de setmana tiren cap amunt, les tardes gairebé del mes de maig. I les últimes hores, alguns núvols que han crescut al Pirineu enmig de camps que comencen ja a florir també, s'avança la primavera en el cas de la Cerdanya. Així ens ho copsava Antoni Lora, alguns núvolots que també anirem tenint sobretot al llarg de les properes hores a la nostra comarca. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.